pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Un incendi obliga a tallar la CB670 entre Guardamar i Daimús en plena campanya turística de Setmana Santa. Nou destí per a reconvertir dos escoletes de Gandia. Durant estos dies, les diferents platges de la comarca presenten gran afluència de turistes arribats des de diferents parts d'Espanya. Visitants que aprofiten els dies de vacances per a descansar i viatjar. Tot i que en aquestes dates l'aigua està encara fresca i els núvols omplin el cel, res impedís als visitants gaudir de la platja. Aunque no fuese a hacer muy buen tiempo, sobre todo pasar tiempo con ellos, la playa, que es un tipo de turismo que siempre apetece un montón, no sé, sobre todo el ambiente que se respira. Bars, cafeteries, restaurants, tota l'hostaleria en general està treballant ja a un bon ritme. Des del sector confien a fer una bona caixa durant estos dies. La verdad que bastante movidito y entre semana igual, pero yo creo que es porque se han juntado las dos fiestas, las fallas y lo de que son Pascuas. Entonces se han juntado las dos fiestas, entonces hay bastante movimiento, la verdad, por la mañana y por la tarde. El pròxim cap de setmana fins i tot es pot comparar als mesos d'estiu quant a nivell d'activitat en el sector. Amb núvol o sol, els turistes no han dubtat en passar uns dies a la platja. També hi ha qui es planteja acostar-se a la ciutat per gaudir dels actes que ofereix la Setmana Santa de Gandia. Pues a lo mejor también nos acercamos, sí, a lo mejor sí, también nos acercamos, sí. Algo miraremos, iremos a la formación de turismo y a ver qué nos cuenta, que hace muchos años que yo no vengo. Procesiones, por supuesto. Este dissabte representarà un any més l'autosacramental de la visita a Teosepulcri, que podran veure en directe en Telesafor a partir de les 12 i 10 minuts. Precisament, en l'Hoy por Hoy Gandia, el musicòleg i responsable de la recuperació de la visita a Teosepulcri, José María Vives, qualificava d'aberrant que els valencians no siguin capaços de reconèixer el nostre patrimoni. Amb això, aquest expert denuncia que la Conselleria de Cultura no ha assegut els tràmits habituals per a declarar una peça com aquesta bé d'interès cultural, tal com sol·licita l'Ajuntament de Gandia. L'expedient està a l'espera que la Real Acadèmia de Belles Arts de Sant Carles, el Consell Valencià de Cultura o alguna universitat valenciana es puga pronunciar sobre aquest tema. Però cal que per això inici el protocol la mateixa Generalitat, que no ha volgut seguir els passos. Vives recorda que mentre a la visitatio se li nega el debat acadèmic, una simple tamborrada que es desenvolupa en el municipi albaceteny de Tobarra compta des de l'any 2018 amb la distinció del patrimoni immaterial de la humanitat de la UNESCO. La Conselleria de Cultura no ha seguido el trámite normal establecido porque una comisión que no se sabe quién la constituye decidió no tramitar el expediente. Es decir, el expediente no ha sido denegado. Por otra parte, sorprendente que los valencianos no sepamos o no seamos capaces de valorar nuestro patrimonio. Otras cosas como la camorrada que ahora mismo se está celebrando en un pueblo de La Mancha es nada menos que patrimonio de la humanidad, que la visita de Teosepulcri no lo sea, pues es sencillamente aberrante. L'alerta extrema d'incendis prevista per ahir dimecres per fort vent i sequedat dels terrenys finalment es va complir a la Safor. Sobre les 9:30 hores de la vesprada s'iniciava un incendi en una zona de canyar i xipressos pròxima a un barranc entre Guardamar i Daimús, concretament en el camí de la Torre dels Pares, a l'altura de la propietat coneguda com la Caseta del Xango. Per la proximitat a zones urbanes es va establir la situació 1 del Pla Especial d'Incendis Forestals. Per sort, la ràpida actuació de bombers feia que fora controlat a les 20:19.
Intervenien quatre dotacions de bombers de Gandia i Oliva i Sarchen de Gandia, a més de coordinador forestal del Consorci i tres unitats de bombers forestals de la Generalitat. Durant la intervenció es va arribar a tallar la CB-670 entre Guardamarida i Mus, la qual cosa provocava grans retencions i cal tindre en compte que estem en plena campanya turística de Setmana Santa amb gran afluència de turistes cap a les platges. Després de la reducció del número d'escoletes municipals a Gandia de 7 a 5, l'Ajuntament usarà aquestes instal·lacions infrautilitzades per a donar cabuda a l'àmplia demanda d'alumnes de la Universitat Popular, que tots els quatrimestres es queden en llista d'espera fins a 300 persones. Així ho donava a conèixer la regidora d'Educació de Gandia, Esther Sapena, en el programa L'anàlisi de Telesafor. La nacionalista també indicava que estan a l'espera de que la Conselleria d'Educació els demani la cessió de l'escoleta de grau per a donar servei a les aules de 2 i 3 anys que s'havien habilitat en el Col·legi Joan 23 del grau sense comptar amb el corresponent espai. Estem esperant que Conselleria ens faci la demanda que ja ha fet el Col·legi Joan 23 de que una part de l'escoleta del grau siga per a les aules de 2-3 que Conselleria va obrir en aquest centre, perquè es van obrir sense tindre els espais habilitats. Aquestes aules requereixen una sèrie de condicions, com una entrada diferent, com uns banys diferents, com unes instal·lacions que el col·legi ara mateix no té. L'Ajuntament ja ha mostrat la nostra disposició per a ficar aquestes aules al servei del Joan 23, que serà on les famílies, les 26 famílies del grau, portaran els seus xiquets o a l'aula de 2-3 o a la de 3-6. El Club de Futbol Gandia viatja a Sant Vicent del Raspeig este dissabte per a enfrontar-se a l'equip més en forma de la categoria, el Jove Espanyol. L'equip alacantí suma 7 victòries consecutives i és tercer de la Lliga amb 51 punts. A més, és un dels equips menys golejats de la categoria, amb només 16 gols en contra i 37 a favor. El Jove ja va guanyar en la primera volta al Guillermo Olaue per 1-3. Serà, per tant, un rival molt complicat encara que els blanquiblaus afronten el duel pletòric de moral després de la victòria del passat cap de setmana contra el Vila Real. Gràcies als 3 punts aconseguits contra el filial groguet, el Gandia afronta la jornada en 6a posició i empatat a punts amb el 5è classificat, el Llevant, que seria ara mateix l'últim en jugar la promoció. Resten 8 jornades per a la conclusió de la temporada i està tot per decidir. Per al partit del dissabte tornen Jordi César i Friaza. Continua lesionat Ivan Bueno i està quasi descartat Cristian Flores. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes que continúes siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.